La primera fira de la temporada organitzada pel Circ Cric ha reunit a Sant Esteve de Palautordera a diferents artistes per oferir-hi espectacles durant tot el dia. Això consisteix en que obrim el circ i venen tot de col·legues, tot d'amics, tots de companys. Alguns arriben des de Màlaga, uns altres arriben de Madrid, uns altres arriben de Palència, uns altres arriben de Burgos, uns altres arriben de Cardedeu, uns altres de Mataró. I fem un dia que obrim a les 11 del matí, tanquem a les 6 de la tarda i ens anem repartint i fent espectacles a tots els indrets aquí a dintre del Circ Cric, en el Parc Natural del Montseny Reserva de la Biosfera. Els 5 tallers i 11 espectacles d'aquest diumenge els acompanyen una programació que arribarà fins al 13 de juliol amb actes cada setmana. Els altres plats forts de la temporada són la Fira de Pallasses el cap de setmana del 23, 24 i 25 de maig i una altra fira d'espectacles el diumenge 15 de juny.